Conèixer de ben a prop explotacions com aquesta, Aigua Freda, és un dels punts forts del Benvingut a Pagès, una experiència que el 3, 4 i 5 de juny obrirà les portes del Camp Català per poder conèixer i tastar els productes cultivats, criats i pescats a casa nostra. No només hi haurà explotacions, també restaurants com aquest, de Cànoves i Samalús, que oferiran menús especials i es podrà conèixer alguns dels productors amb els que treballen. Només al Vallès Oriental hi participaran 10 explotacions agràries, 6 allotjaments, restaurants i diverses activitats complementàries més que ensenyaran com es viu a pagès o com es treballa a gallecs, entre d'altres. Aquest dilluns s'ha fet a les Franqueses una jornada per preparar la trobada amb diversos dels participants. T'apropa a la teva comarca, que a vegades desconeixem que tenim productors de tanta qualitat com tenim aquí. I sobretot de cara a les famílies, perquè tenen la possibilitat de veure les explotacions, de que els hi expliqui la mateixa gent que està treballant amb el dia a dia, de fer un tast d'aquells productes que ells valoren i fan d'aquesta manera tan, tan ben feta, i a més, si algú vol, doncs també té la possibilitat de comprar producte. A través d'aquesta web es pot consultar tota la informació. Tot i que no caldrà reservar amb antelació l'horari d'arribada per fer les visites, es recomana fer-ho si es va amb grups molt nombrosos. Hi ha explotacions a tot Catalunya i s'hi poden trobar sectors com cellers, molins d'oli, cultiu de plantes aromàtiques, horta, granges animals o apicultura. És una manera de donar a conèixer quina feina fem els pagesos i la gent se'n dona compte de la feina que hi ha. Jo els sé la nostra explotació de llet, els dic molt el procés que hi ha fins que arribi aquell iogurt o aquell tetràbric de llet a la prestatgeria. I se n'adonen, la gent se n'adona. Nosaltres creiem que és una manera de que som un celler petit, no tenim allò una gran manera de fer molta publicitat, doncs és una manera de que la gent ens vingui a conèixer, val? Perquè si no a vegades vindre fins a Santa Maria de Martorelles ja sabem que és petit o fins a Martorelles, llavors la gent no ho coneix molt. I d'aquesta manera és una manera que la gent vingui ells a conèixer a nosaltres. Per nosaltres això és molt important. La segona edició de Benvinguts a Pagès coincideix enguany amb un cap de setmana llarg en algunes ciutats catalanes, ja que el dilluns 5 de juny se celebra la segona Pasqua. Això fa pensar que la participació pujarà respecte a l'any passat, en què algunes explotacions van rebre més de 12.000 visitants.